Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escola Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Les activitats principals del segon curs del projecte han sigut una enquesta sobre actituds, coneixements, conductes i impacte de la pandèmia, la recollida de mostres biològiques, un estudi qualitatiu sobre l'impacte de la pandèmia a la salut mental de l'alumnat, un estudi pilot sobre absències i ventilació, l'avaluació ambiental dels centres i una recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental. Quins han sigut els principals resultats de l'enquesta? Les emocions que s'han sentit en relació a la pandèmia en els 7 dies abans de respondre al qüestionari han sigut la preocupació i l'avorriment entre l'alumnat, l'ansietat i l'estrès entre el personal dels centres i l'alegria i la tranquil·litat entre tots els grups d'edat. Des de l'inici de la pandèmia s'ha identificat un canvi en els hàbits alimentaris, de la son, els relacionats amb l'activitat física i amb l'ús de pantalles. Pel que fa a la vacuna, s'ha preguntat si s'han vacunat i, en cas de no haver-ho fet, si acceptarien vacunar-se, si dubten o si ho rebutgen. Els motius principals entre les persones que dubten o rebutgen la vacuna ha sigut la preocupació dels possibles efectes secundaris, la manca d'estudis en població infantil, el desenvolupament massa ràpid de la vacuna i la creença que la vacuna no protegirà. També s'ha vist que la pandèmia ha tingut un major impacte negatiu en el benestar emocional de les dones. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè sense vosaltres aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.